Barrow. York Accounts, 2008. Bé, anem a abordar un tema, un autor, vull dir, un llibre, una obra, que crec que tothom coneixerà, m'estranyaria que algú dels que esteu no ho conegueu, així com els altres autors van veure que em va sorprendre, Muji, per exemple, només tres de vosaltres sapigueu qui era, parlo del Eckhart Tolle. Les fotocòpies que teniu són en castellà perquè el PDF, o sigui, per internet, no això, perquè és un pirateig de coses que no s'haurien de fer, però bueno, no ho he trobat en castellà, en català, i aleshores ho teniu en castellà. I succeirà, em sembla, el mateix amb els llibres següents. Bé, els altres llibres no estan traduïts en català, per tant no hi haurà problema. Però que sí que ho estava, doncs, és igual. Bé, qui no coneix, bueno, fem un positiu per no posar en evidència, qui coneix o qui ha llegit que ha treballat el llibre del el poder de l'ara, de l'Eckhart Tolle? No tant, ja pensava que... Va, o sigui, que pensava que era majoria, bueno, majoria absoluta ho és, però no és unànim. Va, o sigui que per algú de vosaltres pot ser no del tot. I per als que ja ho heu treballat, doncs sempre surten coses importants que emergeixen d'una altra forma de llegir-lo. Em sembla que, inclús em consta de gent que ha treballat el text, que l'ha llegit, i que no se'n recorda de la introducció, quan a mi em sembla que la clau del llibre està en introducció, encara que està molt bé que no es personalitzi en aquest sentit. El llibre funciona sol, diguem-ne, no? Les voltes que es dona, sense necessitat necessàriament de remetre's a una experiència personal, amb aquesta paradoxa que dèiem l'altre dia de que entrant en l'àmbit de la no dualitat semblaria que la individuació no hauria de tenir lloc, perquè és justament en l'espai, diguem-ne així, transpersonal, i tanmateix aquesta reforça també de la no dualitat, l'experiència individual no queda anul·lada, sinó al contrari, vull dir, cadascú és el que cadascú és el que és i la que ha de ser. L'únic que, evidentment, això, no, és a dir, que el mar, que l'onada sigui mar, no li impedeix a l'onada ser plenament onada. L'únic que descobreix que és part del mar, però això no li treu ni una gota, diguem-ne, de la seva una i una unitat, diguem-ne. L'únic que és llegida no separada del mar, sinó justament com a manifestació del ésser. Però aquesta manifestació del ésser no anul·la la seva irrepetibilitat, la seva unicitat. Per això parlem de no dualitat, no de monisme. Si parléssim de monisme, seria només parlant del u sense manifestació en la pluralitat. Quan parlem de no dualitat, mantenim la mirada en l'u, però aquesta mirada en l'u no anul·la, sinó que aquest u justament es manifesta en cada forma única de donar-se a conèixer. I aquesta única forma de donar-se a conèixer són cadascú de nosaltres. Cada forma que nosaltres constituïm d'aquest ésser és únic i irrepetible. L'únic, aquest únic i irrepetible, no és separable de l'únic ésser en el qual ens som, ens movem i existim. I aquesta és la força d'aquesta aproximació mística, per dir-ho així, per utilitzar paraules clàssiques, que fa que no tregui valor, sinó que al contrari doni tot el valor a cada experiència humana viscuda, a cada instant, a cada flor, a cada gota d'aquesta ampolla, a cada cadira de les que estem asseguts, no? El que tot formi part d'algú no extreu, sinó al contrari, otorga el màxim de valor a cadascuna de les manifestacions del ésser. Dit això, per tant, ens aproximem a l'experiència relatada per ell mateix del Eckhart Tolle i anirem desgranant d'aquí tota la saviesa que ell va poder descobrir del seu propi recorregut i després que té el do de convertir-lo en un camí iniciàtic, per dir-ho així, no? on ell va amb molta saviesa, també en aquest llibre en 20 anys, si tenim aquí quasi 20 anys, bueno, sí, és del 1999, no, perdó, 97, la primera edició, si parlem de
16 anys s'ha convertit en un clàssic, no? Perquè realment doncs és, i jo crec que el temps també ho avalà, un llibre que té qualitat de clàssic, i en poc temps, com dic, s'ha convertit en tal. Anem a veure d'on neix aquest llibre, quina és l'experiència que l'origina, i després treballarem algun petit paràgraf ja del que és el llibre com a tal, però havent-nos abans situat des d'on va emergir, on va néixer. Explica, estem a la plana 1, en el segon paràgraf, diu: una noche, no mucho después de cumplir 29 años, sobre això també podríem fer tota una digressió del que s'ha anomenat la crisi a la meitat de la vida. 29 anys avui no és la meitat de la vida, és un terç de la vida, són les expectatives de vida, però tampoc és, tampoc són 18 anys, ni, és a dir, hi ha un cert recorregut fet. I això és el que es vol dir a vegades amb la meitat de la vida, és a dir, que hi ha unes estructures psíquiques o autoidentificatives suficientment consolidades, i és en aquesta situació d'un canvi ja fet on es produeix una ruptura que sempre ve donada en forma de crisi, de més fosca. Són diferents maneres d'expressar la inadequació entre el que un està cridat a ser i el que un de moment s'identifica o pensa que és. No mucho después de cumplir 29 años, me desperté una madrugada con un sentimiento de absoluto terror. Sí, és una situació límite, una situació de que la vida es fa insuportable, de que la vida tal com fins aleshores ha estat viscuda és insuportable. Veurem això també en David Cars, i en canvi no tant, no està expressat amb tanta força en Tori Parsons i Jeff Foster com encara que hi ha semblances. Me había despertado con ese sentimiento muchas veces antes, pero esta vez era más intenso que nunca. El silencio de la noche, los contornos vagos de los muebles en la habitación oscura, el ruido distante de un tren, todo me parecía tan ajeno, tan hostil y tan absolutamente sin sentido que creó en mí un profundo aborrecimiento del mundo. Lo más odioso de todo, sin embargo, era mi propia existencia. ¿Qué sentido tenía continuar viviendo con esta carga de desdicha? ¿Por qué seguir con esta lucha continua? Podía sentir un profundo anhelo de aniquilación, de inexistencia, que se estaba volviendo mucho más fuerte que el deseo instintivo de continuar viviendo. Esta es la situación. I anem a veure què es produeix en aquest moment límit, en aquest extrem, on se sent totalment acorralat. No puedo seguir viviendo conmigo mismo. Este era el pensamiento que se repetía continuamente en mi mente. Que es una paraula molt important. En mi mente. Entonces, súbitamente me hice consciente de cuán peculiar era este pensamiento. ¿Soy uno o dos? Si no puedo vivir conmigo mismo, debe haber dos, el yo y el mí mismo con el que yo no puedo vivir. No son dos yos justaposats, sino que son dos profunditats d'allò que anomenem jo. No convivim, si fossin dos yos justaposats seria una dissociació, una dissociació esquizofrènica, això no dona cap llum. Aquest desdoblament no es produeix al mateix nivell, es produeix a dos nivells diferents. No? Un jo superficial i un jo profund. Un jo que pensa i un jo que se n'adona que està pensant. Per tant, hi ha més àmbit de nosaltres que no s'esgota amb el pensament, que en aquell moment, per primera vegada, se n'adona que existeix. Això que s'ha anomenat en altres tradicions o en altres corrents, el jo testimoni, el testimoni, no? Que se n'adona des d'un altre lloc conscient, que hi ha un jo que pensa, un jo que sent, però que aquest jo, que és en el que habitualment som, no esgota la totalitat del que també som. Aquesta aparició, diguem-ne, d'un altre àmbit de consciència que no esgota el jo superficial, és el que en aquest moment es va manifestar.
Però jo dic, no està al costat, no és un jo juxtaposat, sinó un jo més profund, que és capaç d'abarcar a l'altre jo. Si vos estar només juxtaposat, entraria en un diàleg d'igual a igual i un es destruiria l'altre. En canvi, aquí un no destrueix l'altre, sinó que un observa l'altre i des de, amb més perspectiva, aleshores, pot situar-lo. I aquesta situació és el que es convertirà en l'alliberació. Anem a veure ell mateix com ho explica, perquè ho explica molt bé. És una persona que té una gran capacitat d'insight, no? D'autoreflexió, i aleshores té la capacitat d'anar, no només d'haver-ho experimentat, sinó després d'haver-se adonat de tots els passos que es van produir, de l'obertura que es va, que hi va mateix viure. Quizá, pensé, solo uno de los dos es real. Aquí está la clau de la cosa, aquest diferent grau de profunditat. Esta extraña revelación me aturdió tanto que mi mente se detuvo. Interessant. Aquest flux mental que és en el que sempre hi som, de sobte, sense ahir pretendre-ho, de fet, tots els processos meditatius és per voler, per aconseguir justament la interrupció de la ment. En aquest cas, amb ell se li dona instantàniament per un altre procés, no per l'esforç meditatiu o per la tècnica meditativa que és a on podem conduir, no? Naturalment. Això se li va donar, estava completament conscient, però no hi havia més pensaments. La majoria de les nostres activitats, la nostra consciència i la nostra ment s'identifiquen. I ell, de sobte, descobreix, sense haver-se preparat perquè això succeeixi, que és plenament conscient, no hi ha pensaments. Aquesta diferenciació de nivells que dèiem abans. I ara, diu, després me sentí arrastrado hacia lo que parecía un vórtice de energía. Al principio era un movimiento lento y después se aceleró. Me sobrecogió un intenso temor y mi cuerpo empezó a temblar. Estava davant d'una experiència totalment inèdita, desconeguda, que tanmateix succeeix en ell mateix. Això no està succeint res de fora, s'està donant en ell. La por al desconegut i tanmateix diu, oí unes paraules, no te resistes a nada, como si fueran pronunciadas dentro de mi pecho. No neix de la ment, no neix del cap això. Justament aquest segon nivell que en totes les tradicions curiosament es situen en el cor, el gran cor Ravaravaharshi parla molt sovint i contínuament del cor. Les tradicions filocàliques, moltíssimes tradicions, en el sufisme també es parla del cor com el lloc, com curiosament un lloc de consciència que no és el de la ment i que és molt més central, molt més integral, on està molt més a prop de la identitat més profunda d'allò que som. Per tant, nascudes com si fueran dentro de mi pecho, que li conviden a deixar-se anar, no? A soltar-se, a abandonar-se, a entregar-se. Fins i tot, amb aquests termes podríem també parlar. Sentia com si me arrastrara a un vacío. Sentia que el vacío estava dentro de mi, en lugar de afuera. De repente, ya no sentí más miedo y me dejé caer en aquel vacío. No recuerdo lo que pasó después. Aquí és on es produeix el canvi qualitatiu. Aquí es produeix una mort i una resurrecció. Una mort i un naixement. Al final d'una etapa de la seva existència amb 28 anys, 29 anys, i un ésser que apareix, que neix de nou al cap d'unes hores. Això es diu que ha succeït a mitja la nit i es desperta a l'albada, passat 2-3 hores en temps cronològic nostre. Ha passat tota una eternitat, tot un eon en el temps de l'esperit, diguem-ne. Me despertó el canto de un pájaro en la ventana. Nunca había oído un sonido así antes.
Mis ojos estaban cerrados y vi la imagen de un diamante precioso. Sí, si un diamante pudiera producir un sonido, sería así. Rosell havia cantat milers de vegades en aquella finestra, no? I ell l'hauria sentit també milers de vegades. Però la mateixa realitat, viscuda des d'un altre àmbit d'obertura, revela una altra dimensió que està en la mateixa realitat que vivim sempre. No? Aquesta és la força de l'experiència, això és el que una i una altra vegada direm. No? Tot allò està allà, aquí, però no tenim les obertures, per poder rebre com a revelació allò que contínuament se'ns dona, però que no tenim accés perquè vivim només en un racó, acorralats de la nostra manera de percebre el que ja és. Abrí mis ojos, la primera, el so, i ara la visió, són dels dos sentits, els sentits que tenim. L'oïda, primer, i ara la vista. La primera luz de l'amanecer se filtraba por las cortinas. Sin ningún pensamiento, sabía que hay mucho más en la luz que aquello de lo que nos damos cuenta. Mis ojos se llenaron de lágrimas. Me levanté y caminé por la habitación. La reconocía y, sin embargo, sabía que antes no la había visto verdaderamente. Tan simple como la seva propia habitación. Todo era fresco y prístino, como si acabara de nacer. Es ella el que acaba de néixer, a una nueva percepción. Por tanto, todo es inédito, todo es nuevo. Tomé cosas, un lápiz, una botella vacía, maravillándome ante la belleza y la vividez de todo. Ara ens dirà que va estar uns 5 mesos amb aquest estat d'obertura i després dirà que va estar 2 anys que amb freqüència se li presentaven aquests estats d'absoluta obertura al prodigi de la realitat, al prodigi d'ésser, de participar en aquest u que alhora es difracta en el cant d'un ocell, els raixos de llum que travessen les rendijes de les persianes, el parc que està al costat de casa seva, aquell dia que vine per la ciutat, en total asombro por el milagro de la vida sobre la tierra como si acabara de nacer en este mundo. En los 5 meses siguientes viví en un profundo estado de paz y embelesamiento ininterrumpidos. Después, esta condición disminuyó algo en intensidad, o quizás me pareció porque se volvió mi estado natural. Podía funcionar todavía en el mundo, aunque me daba cuenta de que nada de lo que hiciera podía añadir algo a lo que ya tenía, o podía adherir a lo que ya tenía. Era curioso, que utilicé encara el verb tenir, però bueno, així és. Ho descriu ell mateix. Bueno, i ara entrem en quelcom que també és necessari quan som éssers integrals i tot i que la ment necessita ser silenciada perquè irrompeixi la realitat d'una manera diferent, també és veritat que continua durant un moment i la ment d'alguna manera ha de poder integrar això per assentar-lo i després per la comunicar-ho d'alguna forma. Anem a veure aquest progressiu procés d'integració de tots els elements que també formen part de la maduresa que cal recórrer. Sabía, por supuesto, que algo profundamente significativo me había ocurrido, pero no lo entendía en absoluto. Solo varios años después, luego de haber leído textos espirituales, de haber pasado tiempo con maestros, me di cuenta de que todo el mundo buscaba, de lo que todo el mundo buscaba y que ya me había ocurrido a mí.
comprendí que la intensa presión del sufrimiento aquella noche debió haber forzado a mi conciencia a retirarse a la identificación con aquel ser infeliz y profundamente temeroso, identificación que es en últimas una ficción de la mente. Esta retirada debió ser tan completa que este ser sufriente y falso se derrumbó inmediatamente, como cuando se quita el tapón a un juguete inflable. Lo que quedó después fue mi verdadera naturaleza como el eterno presente que yo soy. La conciencia en su estado puro, anterior a la identificación con la forma. Más tarde, aprendí también a entrar en este reino interior, ajeno al tiempo y a la muerte que me había precedido, que había percibido originariamente como un vacío, y a permanecer completamente consciente. ¿Sí? Luca salía a donar gratuitamente o sobtadamente, y ho fem seu a través de comprendre-ho i després a través de lectures, com diu, de diferents mètodes, diferents tradicions, a com romandre en aquest estat ja no només fortuitament, sinó disposant-se perquè això doncs, perduri, no? I després, a mesura que ell va descobrint com romandre en aquest estat, doncs podrà després escriure. Arriba a dir una cosa sorprenent a continuació. Viví estados de arrobamiento y de santidad, curiosa paraula, preciosa paraula, tan indescriptibles que incluso la experiencia original que acabo de describir palidece en comparación. O sigui, realment se li ha donat un pas irreversible i que a més té molta profunditat successiva. No tenía relaciones, ni empleo, ni hogar, ni identidad social definida. Pasé casi 2 años sentado en los bancos de los parques en un estado de intenso gozo. En paraules clàssiques, un noviciat de 2 anys. Pero incluso las experiencias más bellas vienen y se van. Más fundamental quizá que cualquier experiencia, y ahora es lo que a poco a poco va destilando, es la corriente subterránea de paz que no me ha abandonado desde entonces. A veces es muy fuerte, casi palpable, y los demás la pueden sentir también. Eso también es un fenómeno que se produce con los mestres, digamos, ¿no? Cuando el Ramana entraba en l'estat de Samadhi, durant les 2 hores seguides cap al vespre, quan hi havia cap al final de la seva vida i venia, havia entrat en Samadhi en molts altres moments, però en els últims anys, en la petita habitació on ell rebia la gent, doncs en moments cap a... solia succeir cap a la tarda, entrava un estat de silenci absolut que era el del Samadhi seu, no? Bueno, es creava això, es contagiava el seu estat interior, emanava i tota la sala quedava silenciada. I es podia palpar a l'ambient d'allò que ell vivia, però que s'hi radiava més enllà d'ell, de si mateix. Segur que los demás la podien sentir també. En otras ocasiones, está en alguna parte, en el fondo, como una melodía distante, no sempre, potser en aquesta intensitat, i del mateix, això roman com un estat de fons. Permanent. Això, doncs, és una clara, honesta, concisa, neta comunicació d'un estat, en llenguatge tradicional, llenguatge cristià, d'un estat de gràcia, per dir-ho així, perquè no és buscat, és donat, però, com dèiem dilluns passat, el propi dels autors que llegirem és que aquesta experiència, que potser alguns o molts de nosaltres puntualment haguem pogut tenir, en aquests autors es dona com un estat irreversible, com ja no hi ha retorn. No hi ha retorn. Probablement
també algun dels autors veurem que neix d'una experiència límit, d'un moment de quasi de desesperació, o és viure d'una altra manera o morir, o treure la vida, perquè des d'aquesta manera ja no es pot viure més. O sigui, d'una banda, és per haver assolit un procés irreversible del qual un ja no pot tornar a tornar, diguem-ne, a experimentar. I, bueno, i després doncs, per aquesta entrega, o sigui, aquesta entrega absoluta, i s'entrega això. I aquesta entrega també és irreversible, no hi ha retorn cap enrere. I aquesta eterna més és sostinguda, primer en aquests dos anys que diu que hi viu, on ho ha donat tot, i després això s'atenua, i diguem-ne es va, per dir-ho així, socialitzar d'alguna forma, perquè bueno, doncs, es converteix ja en una persona doncs, que tenim uns horaris i uns compromisos, i ja no és simplement deixar-se anar per, com a descriu ell en aquests dos primers anys, i tanmateix això no li priva de romandre en connexió en aquest estat, o no estat, com dèiem l'altre dia, o com Jean Klein deia, no? Això no és un estat que es pugui, si és per estat podem entendre quelcom que es guanya i es perd, no? Això per roman des d'aquí, i en aquest sentit no, ja no podríem parlar d'estat, perquè és permanent. Bé, l'interessant potser de l'Eckhart Tolle respecte potser dels autors que llegirem després, en aquest sentit estaríem més a prop de Jean Klein, és que tot i que ell té consciència de que això quan es dona, es dona, també un pot disposar-se perquè succeeix, per dir-ho així. I de fet, tot el llibre són unes pautacions per ajudar a viure en aquest estat, diguem-ne. No? Aleshores, també la característica de l'Eckhart Tolle és que entén que aquest estat, parlarem d'estat, encara que sigui un estat, per simplificar, és el cor de totes les tradicions espirituals que han existit, existeixen i poden existir, que on apunten totes les religions i les diferents tradicions espirituals que hi ha a l'interior de les religions és aquest estat de no dualitat. Això li permetrà, com també als altres autors, moure's amb una gran llibertat respecte de textos d'unes i altres tradicions, perquè entén a on apunten tots aquests textos. I també li permetrà utilitzar diferents paraules per referir-se a aquesta dimensió última o ésser últim, que l'altre dia va sortir aquesta dificultat de si això en el llenguatge ateista es pot incloure o no es pot incloure. Ell, en el... quatre que teniu vosaltres expressa una mica això que ara estava comentant. Plana 4. El segon i tercer paràgraf diu així: la mente siempre quiere categorizar y comparar, pero este libro le será más útil si no trata de comparar su terminología con la de otras enseñanzas. De otra forma, probablemente se llegará a sentir confundido. Uso palabras como mente, felicidad, conciencia, en forma que no necesariamente tienen relación con la de otras enseñanzas. No se apegue a las palabras, solo son peldaños que deben dejarse atrás lo más rápidamente posible. En otro lloc, parla también de... que parla a vegades del ésser, realitat última, Déu, que utilitza simultàniament aquestes paraules, però amb aquesta llibertat de referir-se a elles, perquè té tot un bagatge que simplifica la referència, però entenem que són, com diu molt bé, peldanyos, que després una vegada s'han utilitzat, es deixen enrere, i no són paraules obstaculitzats, sinó peldanyos o obertures. Són
paraules pont, que és un, per atravessar el pont, i són, o paraules llindar, que serveixen per fer el primer pas, però després desapareix, diguem-ne, a l'altra dimensió de la, a la qual la paraula apunta sense quedar atrapat a la paraula. Continuaria. Cuando ocasionalmente cito las palabras de Jesús o del Buda, o de un curso de milagros, o otras enseñanzas, no lo hago para comparar, sino para llamar su atención sobre el hecho de que en esencia hay y ha habido siempre una sola enseñanza espiritual, aunque viene en muchas formas. Algunas de estas formas, como las religiones antiguas, se han recubierto tanto de materia extraña que su esencia espiritual ha sido oscurecida casi completamente. Lo digo de una forma así amable, se ha cubierto de materia extraña. He netejat, he tret la pols d'aquesta matèria estranya que no, no és respectada, no les esbandeix allò que, no sé si vam comentar l'altre dia, aquí o no, no s'entera, aquella expressió en anglès i francesa que diu compte que quan traiem l'aigua bruta de la banyera no se'l porti el nen també, que no s'emporti el nen, no? Doncs està molt bé treure l'aigua bruta, però la criatura s'ha de treure, doncs el mateix amb la religió s'han de treure molta aigua bruta, però la criatura que hi ha dins de la banyera que no se'ns vagi pel desagüe. Bueno, doncs, que és l'experiència que està no dual, és a on apunta tot això, l'únic que amb unes fórmules, amb unes expressions, amb unes imatges que, bueno, que han caducat o que s'han anat acumulant i que en aquest moment es fa farragós. En la medida, por tanto, en gran medida, por tanto, su significado más profundo ya no se reconoce y su poder, això és molt bonic, y su poder transformador se ha perdido. És molt bonic això. Si tot el llenguatge religiós originàriament té una força, té la força d'aquesta experiència, no? Però clar, si està contaminada o carregada de totes aquestes addiccions o addicions, doncs ha perdut la seva força original. Incluso incluyo citas de las religiones antiguas o de otras enseñanzas, cuando lo hago, para revelar su significado más profundo y por consiguiente restablecer su poder transformador, particularmente para los sectores que siguen esas religiones o enseñanzas. Y a las horas digo, les digo, no hay necesidad de ir a otra parte en busca de la verdad. Porque en cada lloc hi ha la veritat, no? En cada lloc està la profunditat del tot. Per tant, és la dispersió en la superfície el que ens treu energia. El que es tracta és, allà on estem, anem fins al més profund on estem, no? I en aquest sentit, potser on estem, i la tradició en la que hi som, ja ens permet tenir els elements per arribar-hi a allò on volem arribar. L'únic que hem de canviar de nivell. I aquí és la seva tasca. Permítame mostrarle cómo profundizar en lo que usted ya tiene. En la mayoría de los casos, sin embargo, me he propuesto utilizar una terminología tan neutra como sea posible para alcanzar un amplio rango de personas. Este libro, y ahora digo una otra cosa forta, ¿no? Semblaría pretensiós, pero es la seva experiencia y desde aquí, desde donde hi parla. Aquesta afirmació és, jo crec, molt important. Este libro puede verse como una reformulación para nuestro tiempo de esta única experiencia espiritual atemporal, la esencia de todas las religiones. No se deriva de fuentes externas, sino de una auténtica fuente interior, así que no contiene teoría o especulación. Hablo a partir de la experiencia interior, y si a veces hablo violentamente, lo hago para pasar a través de las capas pesadas de resistencia mental y para alcanzar aquel lugar interior donde usted ya sabe, como yo sé, y donde la verdad se reconoce cuando es oída. Hay entonces un sentimiento de exaltación y de vivacidad realzada cuando dentro de usted dice, sí, esto es verdad. Aquest és el rang on es situa
un text com aquest, no? I bueno, la diferència entre altres èpoques de la història i avui és que potser abans estaven com més legitimadors o la... Ja això no estava avalat per la institució, no estava avalada per persones consagrades o identificades per la institució, doncs no tindrien, diguem, una manera de difondre's. No? Avui en dia vivim en una societat on tot està disponible i és a cadascú de nosaltres d'identificar la veritat, la força de la veritat que té un text o un altre, i és la maduresa, diguem-ne, a la qual se'ns exigeix, diguem-ne, a la nostra generació, per dir-ho així, en la que no hi ha cap Neil Obstad, no?, que permeti o prohibeixi la publicació d'un llibre. És cadascú que ha de tastar per si mateix si aquest llibre el fa créixer, li ajuda a anar al cor del real, allò que està buscant, o si és basura, diguem-ne, escombraria, diguem-ne, no? Si no, no té consistència. No hi ha cap altre criteri d'autoritat que la ressonància que en mi provoca la paraula que més compartida, que més oferta. Bé, una petita pausa. Una pausa a base de preguntes o de ressonàncies. Abans de passar ara a faríem dos o tres fragments del que ja és pròpiament el llibre, ja més a l'obra, no? Fins aquí és la presentació. A partir d'aquesta experiència, l'altre és entrar en algunes de les incursions que fa en el seu llibre. Doncs... Sí? Vols per aquí? La experiència de no dualitat i l'experiència de la vacuïtat de la que es parla amb el budisme, no? Que és buit, que està ple, però que és buit, i que tot és sabidoria i confessió, doncs, el que creus que seria el mateix, o creus que hi ha alguna diferència? A veure, jo crec que apunten al mateix horitzó, l'únic que els accents poden ser diferents, diguem-ne, no? La paraula vacuïtat és equívoca, perquè en l'Occident hi ha el que es diu l'horror vacui, no? Que és el que és buit, ens assusta i és com símbol de nihilisme, de no res, no? És tot el contrari del que en el budisme se vol abocar, no? Vacuïtat ve de la paraula sunyata en sànscrit, que és una paraula originàriament hindú, i després també passa al budisme, encara que és el budisme aquí més la treballada. Prové de l'arrel sun, que és l'espai que deixa el ventre d'una mare encinta. Aquest avoltament, aquest espai que possibilita la gestació de l'embrió, és el que s'entén per vacuïtat. Per tant, és una vacuïtat fèrtil, una vacuïtat prenyada de possibilitat, no? Abans que prengui forma, és l'origen de tota la forma, de totes les formes. Per tant, estem plenament en el mateix terreny del que en altres paraules es podria parlar com a presència, per exemple, no? El Jess Foster parla d'una presència muy ausente, una ausència muy presente, diguem-ne, no? Presència, vacuïtat, serien paraules aparentment oposades, però que apunten a la mateixa intangibilitat de la plenitud, que no és una cosa que es pugui agafar, sinó que és la matriu des de la qual es desplega la realitat. Ell, ho hem llegit abans, no m'he detingut quan ho estava descrivint ell, ell en un moment determinat diu... A la plana 2, a la meitat del primer gran paràgraf, diu: más tarde aprendí también a entrar... Sí? Estem a la meitat de la plana 2. Más tarde aprendí también a entrar en ese reino interior ajeno al tiempo y a la muerte que me había, que había percibido originariamente como un vacío. És vacío de tot el que nosaltres considerem que les coses estan plenes, perquè entenem que el gran problema és la substancialitat, no? Les coses tal com les concebem són coses o substàncies que ocupen un temps i un espai, diguem-ne, no? Aquesta ampolla està aquí i en principi no pot estar al mateix lloc que aquesta mena de cosa.
i a la nostra percepció la matèria, diguem-ne, ocupa, és incompatible, diguem-ne, per dir-ho així, amb un altre objecte tal com nosaltres percebem. La ment també, no? La ment és dual, en el sentit que si dic sí, no puc dir simultàniament no, dic o sí o no, o tinc que construir una paraula rara per dir sí o no al mateix temps, no? Però la mateixa ment es comporta identificant el llenguatge mateix, està creat justament per diferenciar una entitat, una identitat d'una altra, no? I això ocupa tota la nostra ment i ocupa la nostra percepció de la realitat, no? Aquest altre estat de pura receptivitat inclou totes les coses, però la manera d'incloure les coses, els conceptes i la realitat no és una ocupant el lloc de l'altra, sinó totes simultàniament. Això només es pot durar en un espai buit, per dir-ho així. I això és el que es vol dir per la vida. Sí, sí, és per dir-ho. Sí, sí, és una altra manera d'accentuar-ho. Sí. Sovint ho veig com, potser erròniament, uns dos camins, que no sé si són complementaris o substitutius. A la banda de dir, bueno, què podem fer? Estem aquí una altra persona, però cadascú què podem fer? Se'n veuen com dues formes, no? Aquest senyor explica que un dia es troba així. I no sé el que feia abans. Si llegia, si anava a seminaris, si estava inquiet, si no estava inquiet, si feia una altra cosa, però fa clic i un dia li passa això. Per una altra banda, hi ha altres vies que diuen no, si s'ha escollit o vols o busques, has d'estudiar i estudiar-te el clàssic, i estudiar-te'ls, i estudiar-te'ls, i estudiar-te'ls, i meditar, i meditar, i meditar, i esforçar-te molt, i no sé què, i a cap de 5 anys o 10 anys o 15 anys, no sé què, a lo millor. Llavors, aquestes dues vies són complementàries, són alternatives, perquè, clar, no sé si m'explico. Sí, sí, exactament. És una de les coses que vam esmentar el primer dia, no? Que aquests, en general, de Cartole i el mateix Jean Klein són diferents dels autors que veurem el pròxim dia, que encara són molt més radicals en dir no hi ha procés, no hi ha camí, no hi ha disciplina, això es dona i quan es dona, mareig sigui, i mentrestant, doncs no entren en aquest mentrestant perquè parlen des de l'evidència que això és. De tal manera és l'evidència que això és que no s'entretenen a explicar com arribar a viure-ho des d'això que és, no? En canvi, Jean Klein l'altre dia i tot el llibre de Eckhart Tolle és disposar-se perquè això sigui. En la disposició sí que hi ha un camí, sí que hi ha un procés, sí que hi ha un aprenentatge, sí que hi ha un, entre cometes, un treball. El que quan ells som, veurem el pròxim dia els dos autors, els tres autors més durs sobre aquest tema, que són molt radicals, el que no volen és d'alguna manera reforçar l'ego, diguem-ne, que busca tenir aquesta experiència o busca preparar-se perquè això, en la seva experiència, mentre es buscaven, això mateix els privava que es donés. En el cas de l'Eckhart Tolle, que ell no parla de què feia abans, no diu que ell fos un cercador espiritual, cosa que el Jeff Foster, el mateix David Kars i el mateix Tony Parsons donen a ell, sí, que diuen que han estat buscant en diferents llocs i que la mateixa recerca els privava de trobar. En el cas de Eckhart Tolle no semblaria que és una mena d'ésser molt sensible, per un ànima en pena, diguem-ne, no? Però no es parla de que fos un que cerqués quelcom en concret, no? Sinó que això se li dona inesperadament. Certament, al darrere una preparació, o sigui, hi ha una ruptura de... O sigui, la qüestió és què produeix aquest salt qualitatiu, no? Com es produeix aquest salt qualitatiu? En el Jean Klein, vèiem l'altre dia, d'una banda ell s'ha desplaçat cap a l'Índia, per tant també és una persona desseixida, si hagués estat un empresari, o sigui, amb més dificultat, l'impuls de la immediatesa fa més difícil aquestes irrupcions, no? Per tant, està 3 anys primer desplaçant-se a un altre lloc. Després, al costat d'un mestre, on el qual
través del sànscrit i de la música, s'ha anat disposant, vam llegir com ell a poc s'anava obrint, i en un moment determinat, mirant aquells ocells, es produeix aquest estat irreversible de no-dualitat. Per tant, hi ha un procés en el seu recorregut. En el cas del mestre Eck de Tolle, hi ha una situació límit que li fa de sobte produir-se, que es doni aquest estat, i de mateix està després dos anys tot, també intentant comprendre i intentant... Per tant, no podem dir que no hi ha procés. Quan llegim el David Cass, que és un tipus simpaticíssim, ell té l'experiència, però després necessita anar també a l'Índia, en aquest cas al Balsekar, no? El Ramesh Balsekar, a comprendre el que li ha succeït. Per tant, hi ha una anada i al mateix temps també hi ha una necessitat d'integrar tota l'experiència perquè es faci sòlida, perquè romangui. En el Tony Parsons, en canvi, serà molt més dur, dient no hi ha procés, això ho he donat, perquè no hi ha un jo. Quan desapareix el jo, ja no es pot parlar de procés. Però per què abans, com pot fer que el jo desapareixi? Jo diria, per mi, per ser simple la resposta, això no es produeix, sinó, o sigui, es dona, però les preparacions, les disciplines, les lectures, la meditació, disposa perquè això pugui entrar. I en quant hi ha una disposició, jo diria la imatge, alguns no estarien d'acord, però a mi m'ajuda, és la d'un terró de sucre en l'aigua, no? El terró es va a poc dissolent en l'aigua fins a la no-dualitat entre l'aigua i el terró de sucre, no? Aquest procés lent de dissolució és un temps de maduració. Jo crec que negar això em sembla que seria, jo almenys, és com més ho puc entendre. Llavors, aquest deixar que el terró de sucre es vagi diluint en l'aigua és el pas del temps, és una maduració. Per un pot ser, doncs, a base de llegir, d'esforçar-se i tal, per l'altre pot ser, doncs, ser itinerant, per l'altre pot ser, doncs, fer un treball de servei molt dur, molt radical, que li fa perdre l'ego les maneres que això es produeixi són diverses, però que hi ha un procés o un instant, però darrere l'instant també hi ha un procés. Quan una flor de sobte floreix, en aquell moment que està florint sembla immediata, però perquè arribi a florir, abans s'ha hagut de fer flor, abans ha hagut que relar-se a terra, per tant, és instantani, sí, és instantani el moment en què s'ha obert, però perquè arribi el moment en què es pugui obrir, hi ha hagut un procés previ, no? Però aquesta pregunta romandrà en els dies següents, i encara potser més provocativament, perquè ell sí que parla d'un recorregut que es pot fer, i per això escriu un llibre, i dona unes pautes molt concretes. Sí, jo voldria tornar al paràgraf de la pàgina 4, sí, que precisament tu ens has destacat. Sí. Per mi és molt interessant, perquè jo crec que aquí diu algunes coses que, més enllà dels comentaris que ens has fet, a mi m'agradaria que en parlessis una mica més. Jo no sé si és ara, al final de la sessió o al final del curs, no? Perquè, de fet, interpel·la molt directament a les religions, no? Una certa forma del llenguatge de les religions. Jo crec que, m'agradaria conèixer la teva opinió, si, mullant-te una mica més, sou com a jesuïta, diguem, no? Perquè jo trobo que és molt interessant que ens parlis tu de l'Eckhart Tolle, no? Com a mínim jo li dono molt valor, no? I aquí està dient coses que no sé si a més gent els ha passat, però jo quan vaig llegir aquest llibre estava totalment d'acord amb aquestes coses que es diu sobre el llenguatge religiós, de les religions tradicionals, que en concret de la que més influència hem tingut, no? Jo tenia la sensació que aquest llibre em va portar més que 12 anys d'educació religiosa d'escola, per entendre. I per mi diu coses que, més enllà de conèixer l'autor i de conèixer el llibre, no sé si toca ara, insisteixo, o si en algun moment ho penses fer, però crec que seria rellevant sentir la teva opinió des del teu punt de vista sobre si això realment configura el que ha de ser
no sé si la ciència o un camí de síntesi, com has escrit en algun llibre teu, no? si va per aquí, diguem, no? I si és així, per què aquesta religió tan present en la nostra societat, o com a mínim històricament i culturalment, no emprèn passos en aquest sentit, diguem, no? de ressaltar més aquesta essència i no tant altres elements com el llenguatge, com els ritus, que sovint queden tan lluny d'aquesta essència que aquí ens destaca. Si la pregunta és ara, la resposta també ha de venir ara, perquè deixar-ho l'últim dia... Jo us escric plenament, o sigui, estic plenament d'acord amb aquesta plana que he llegit. Per això deia, per jo, que treure l'aigua bruta no seguir perdre la criatura. Per què les religions institucionals, en aquest cas la nostra, no li costa tant això? Bueno, jo crec que perquè no tenen l'experiència. No tenen l'experiència. És a dir, si es té l'experiència d'això, a la força quedes atret. Jo crec que es tenen espurnes d'aquesta experiència, s'han heredat uns rituals i unes paraules que apunten cap allà, però al mateix temps detenen fins allà mateix cap a on estan apuntant. No? A mi em sembla que estem, jo això ho crec profundament, en un moment no de la humanitat. Hi ha amb totes les precarietats, totes les encara immadureses i processos que hem de fer, però a mi em sembla que és inèdit, no s'havia produït mai el que estem vivint com a generació, que és la trobada de totes les tradicions religioses, d'una banda, i la purificació que a través també de la modernitat i de la raó en algunes religions s'ha produït també, no? O sigui, ens trobem, d'una banda, la possibilitat d'escoltar-nos tots, tenim els mitjans per fer-ho, i al mateix temps, algunes de les tradicions, no totes, però han passat per una forta crítica de la raó, de la modernitat, que ens ha purificat. Que ens ha donat el temps suficient per adonar-nos que això, que no podem perdre la criatura traient l'aigua. I per tant, estem recuperant que, a veure, aquesta dimensió, hem de distingir el llenguatge mític que expressa l'experiència mística. Hi ha una S de diferència entre mític i místic, hi ha una S entre mig. Aquesta S és la clau. I aleshores, justament, el treball que es fa en aquesta casa, bueno, a la casa del costat, perquè estem aquí llogats, no? És la CTR, és justament això. Aquesta pregunta apunta directament a aquesta qüestió. Què és salvable de les tradicions religioses que la fan totalment propícies en el llegat de saviesa que tenen i en canvi tòxiques o obstacle en el que arrosseguen, diguem-ne, no? I aquí estem, no? Jo crec que és una recerca que no és fàcil destriar, no? Què queda i què ja no queda, no? És molt complexa, no? Perquè... Bueno, això no sé si ho parlava aquí o en un altre lloc, no? O sigui, a veure, vull dir una cosa molt delicada, però la dic, ja m'has preguntat com a jesuïta, doncs et responc com a en primera persona, perquè no podem parlar sinó en primera persona. La profunditat que es viu en una eucaristia, el que és l'eucaristia en si i el moment de la comunió, l'acte més íntim, és el més sublim del cristianisme, com a acte i com a paraula, això no s'hauria de perdre. Com cada tradició religiosa pot continuar conservant el més sagrat, el més pur, el més profund que té, i que alhora pugui ser compatible, no? La pregunta és, podem o no, avui ens costa, no? Podem al mateix temps viure en profunditat una eucaristia, podem viure una dansa d'Arbitchi, o un puja hindú, o un altre acte, un inupi, bueno, un acte ritual americà. És molt difícil, no? Si al final, el que vull dir que una cosa és l'horitzó de neutralitat cap a on porten les tradicions religioses i una altra cosa és la sedimentació mil·lenària de paraules, textos, rituals que cada tradició conté i que ben viscut, això no és un obstacle, això són
intensificacions simbòlics rituals que ajuden a aproximar-se a aquesta experiència. Això és el que no s'havia de perdre. Com no perdre-ho i al mateix temps viure amb aquesta capacitat de simultaneïtat? Això és un repte que jo crec que encara estem en un moment massa nou com per veure cap a on les coses han d'anar. No? Aleshores, hi ha sensibilitats també, no? Hi ha persones com, per exemple, el camí Nyana, per dir-ho així, és un camí que tendeix a ser molt abstracte i despulla de tot això i tot això no necessita, i per tant, atravessa tot això i ja no li serveix i va directament al cim sense passar per això, i en canvi altres sensibilitats o altres maneres de configuracions tenen lloc per continuar celebrant o aquest tipus de rituals, entenent en el marc i en el context en el que això avui es situa. No sé si amb això he dit algú una mica més enllà, bueno, si he respost una mica la teva pregunta, que no té resposta acabada, diguem-ne, no? És una resposta en gestació perquè la situació és nova. I és un preciós repte, o sigui, d'una banda, per una banda dic, combrego plenament amb el que hem llegit, però al mateix temps, també, cada tradició religiosa té un llegat molt... que s'entén només a l'interior del seu propi llegat, que no el pots fàcilment desflorar, perquè al final se't queda sense res. No? I això és, jo crec, que molt delicat. Bueno, seria maco donar més la paraula sobre aquest tema a altres trons, potser ens... Ja farem un seminari sobre això, ja farem. No, clar, perquè aquests temes són els que ens porten també aquí, almenys a alguns de nosaltres, diguem-ne. Sí, però aquest llegat justament no pot ser l'altre. Pot ser-ho, però pot no ser-ho. Per qui ho és que es tregui del llegat? O sigui, per a qui és que el llegat sigui l'astre? Doncs tranquil·lament. Però per a qui és que no és l'astre, sinó que és vehicle? Doncs es poden perdre allò que justament els està ajudant a viure això, no? Per tant, també aquí són... cadascú està en una situació diferent. I aquí està la llibertat també interior i també l'error o la rectificació, el que sigui. Anem veient. La situació és molt nova, no? I inclús de vegades tornem al Ramana Maharshi, no? Perquè, bueno, per mi és un gran mestre, perquè d'una banda era una persona absolutament despullada de tot, inclús físicament, si no el van posar un traparrau és perquè li van posar els altres, perquè ja no ho necessitava, diguem-ne, bueno, és igual. És el mateix, estem parlant d'això, estem parlant de la que no necessita cap mediació, ni tan sols del vestit, no? Però bueno, al final doncs, també t'has de tapar una mica, diguem-ne, no? Bueno, sí, que al final també necessitem, alguna forma necessitem, diguem-ne. El que vull dir és que una persona totalment lliure i despresa perquè vivia ja en l'estat de no-dualitat, d'una banda té uns poemes preciosos a Arunachala, on hi ha un desdoblament, o sigui, si Arunachala acaba personificant-se com a Shiva, diguem-ne, ell no necessita personificar ningú perquè està submergit en Shiva, o en Déu, quan ha trobat un absolut, en l'Atman, en l'ésser suprem, no? Però després, a l'hora de desplaçar-se, doncs també té la muntanya com un element relacional, no? I aquella muntanya per ell és vehicle. Per tant, en el màxim de desprendiment, resulta que ell també té una forma en la qual li ajuda a romandre en aquest estat, no? Per tant, però després l'únic que ell no s'utilitzava, diu, a mi m'ajuda en una xala, però a vostè li donarà una altra cosa, vull dir que, no sé si m'explico el que... Alguns també es sorprenien que al vespre es cantaven els Vedes, clar, ell estava a la tradició hindú, doncs els Vedes, i alguns dels seus deixebles diuen, però això no és una incoherència amb el seu estat de no-dualitat, quina necessitat hi ha dels Vedes? No, si està submergit, si està submergit en el mar, que passin tiburons o delfins o estrelles de mar, no li treuen res al mar, els colors que pugui prendre o les formes que puguin conviure. No sé si... Per tant, per qui sigui l'astre, doncs que s'ho tregui de sobre. Per qui sigui vehicle, que entri i que aprofundeixi, que rebi. I després també hi ha moments diversos de la vida, no? Hi ha moments en què inclús un recupera d'un desintoxicadament i allò que era l'astre en el seu moment ho deixa de ser. O al revés, allò que ha sigut d'ajuda, en un moment determinat, ha deixat de ser ajuda. És qüestió d'escoltar-se i de tenir clar que això
ens és donat permanentment i que tot allò que ens ajudi a viure des d'aquí, doncs beneït sigui, i tot allò que ens estorbi, doncs desprendre's. Bueno, doncs no. Bueno, per això altres temes que susciten d'aquí, llavors és quina és la comunitat que viu això, perquè clar, cada comunitat està associada a uns símbols, bueno, ja entrem en altres qüestions, no? Però bé, bueno, normalment deixem-ho aquí. No, i fins i tot, bueno, fins i tot en termes empírics o estadístics, no? Responent la pregunta si és llastre o no, veient en seguidors un tipus d'esglésies com incrementen o disminueixen i altres tipus de corrents, jo crec que estic molt d'acord amb la pregunta, no? No tinc la resposta, però intueixo que hi ha un nombre creixent que cada vegada veuen més llastre que no el vehicle, no? Amb tot el respecte, és una intuïció perquè no tinc xifres, però demoscòpicament, per seguidors, potser també depèn de la part del món on parlem, que altres llocs potser va mal. Però jo intueixo que això per mi és un punt, bueno, que s'hauria d'incidir una mica més. Bueno, el Rumi té la imatge del compàs, no? Diu, Maria, sí, quan s'ha establert en l'experiència de la no-dualitat, com també som éssers situats en el temps i l'espai, la imatge que hi posa és, diu, hauríem de ser com un compàs, que amb un peu estem arrelats en el que som, en la pròpia tradició, en el propi llenguatge, ara mateix. Crec que ens podíem comunicar d'altra manera, però estem utilitzant el català, el castellà, per expressar-lo. Potser en un estat molt més elevat, telepàticament no podíem entendre'ns, i això a vegades es dona, però normalment doncs, necessitem el llenguatge. I el llenguatge no és, pot ser un lastre, però també és una mediació, no? Si entenem que el llenguatge és la mediació que tenim per comunicar-nos, que utilitzar el català o el castellà no és un impediment, és al contrari, és l'ocasió que tenim per comunicar-nos. Per tant, el vehicle no seriament ha de ser un lastre. El que vull dir és que amb un peu estem arrelats en un temps i en l'espai i amb un determinat llenguatge, i amb l'altre peu del compàs ens podem recórrer la totalitat de l'alteritat, no? Aquesta imatge és suficientment realista, bueno, i perquè està situada i al mateix temps no senyeix a una tradició, sinó al contrari, des de la que un està arrelat per la raó que sigui, o nascull en aquell en què ha decidit arrelar-se, però ja l'altre inclou la totalitat. Però té un eix des d'on podria anar. Si no, el teu, si no està ben arrelat, hi ha el perill de no tenir un suport. En fi, es dona i es donarà, i s'està donant ja, que qui no ha nascut en una tradició particular, i aleshores el seu hàbitat serà aquesta, ja aquesta pluralitat, i el seu arrelament serà justament la pluralitat. Vale, molt bé. Doncs aquest serà el seu eix. I en canvi, situar-se massa en un altre el desequilibraria. No? Això cadascú ha de sentir des d'on es situa. Una altra pregunta i continuarem amb... Sí, tornant a l'experiència central, el paper del patiment en aquesta experiència, diu a la pàgina 2, diu el sufrimiento aquella noche debió haber forzado mi conciencia, ¿no? El patiment y el paper del patiment en aquesta apertura que deixa lloc a la consciència, no? I que la deixa lliure 100%. Això m'interessa en aquesta cosa, perquè sembla ser que juga un paper de desidentificació de la ment. No? Bueno, també és un tema molt ric, no? O sigui, el paper del patiment, del dolor com a revulsiu, com a catalitzador, no? com a element límit que ajuda a fer un canvi qualitatiu, perquè ajuda a forçar quelcom que si no està en una situació límit doncs es pot allargar i entretenir-se i confondre i fins que la situació es fa tan suportable que resulta ser l'única sortida. Aquí està la cosa, és la sortida és cap a la destrucció o cap a la transformació. Aquest és el gran repte, que és el que estem vivint també avui dia, diguem-ne, a la crisi. És
ens porta a la destrucció o ens porta a la transformació? Els testimonis que són mestres és que allò tan, tan delicat com és el dolor o el patiment, que ens pot deformar i treball i quedar-nos en situacions regressives de corregament, poden esdevenir justament l'ocasió de la transformació, del pas qualitatiu, no? Perquè la situació de manera es fa insuportable, que és o morir o transformar-se. Quan això és el que li va passar al Buda, també, no? En la situació de total desesperació, després de 5 anys de no veure que no anava enlloc, s'asseu a l'arbre del Bodhi i diu: o moro o surto transformat. En aquell moment que es deixa anar, el dolor amb el deixar-se anar. Aquí és un dolor que de tal manera extrema la resistència que deixa anar la resistència. I llavors és l'entrega, és dolor amb entrega. Això és el que produeix la transformació. Llavors, el que són, sembla que l'ésser humà està fet, no ens lliurem, no ens abandonem fins que no arribem als límits. Potser ens podíem establir tant de patiment perquè ens donés l'abandó i podíem abandonar-nos sense necessitat, però potser és l'escola que necessitem per realment rendir allò que d'una altra manera no seríem capaços de rendir. Perdona, Xavier, la destrucció existeix? No serà o transformació o estancament? Bona pregunta també, sí. Bueno, podríem dir que la destrucció és una forma d'estancament, en espera. Sí, a mi també, quan ho he dit, em faltava alguna cosa. Sí. Diguem que la destrucció és, aparentment, és quelcom que encara és inacabat. La destrucció és un procés inacabat, si encara no ha arribat. Com es rescata aquesta destrucció i es pot produir transformació? A veure, precisament veiem processos que estan enfrancats o a la mirada humana, destruïts, almenys destruïts en el que nosaltres podem veure. Quina transformació es produeix darrere d'aquesta destrucció? El que és important, que sembla en el camí que estem fent, és que aquesta destrucció convertida en transformació passi per quelcom, almenys potser és encara molt insuficient el que diré, però d'alguna manera o altra ha de passar per la consciència. Estem cridats a que passi per la consciència. Si no passa per la consciència, no la fem nostra i és una cosa que encara no està integrat en el procés d'evolució, de transformació que estem cridats a fer. En aquesta vida, o en altres manifestacions de vida, sigui amb el model oriental és amb altres vides, en altres models és amb altres dimensions. Aquí no tenim accés. I des del model laic no sé quina explicació té. El que passa amb els processos inacabats, potser una mirada més col·lectiva, no? Podria... per acabar el pensament. Potser des d'una lectura més laica, el que és inacabat en un, doncs es prossegueix en el grup, en el col·lectiu, a l'espècie. És l'espècie la que... Això no queda perdut, forma part de la memòria i l'espècie a poc a poc ho va recollint i es recollirà més endavant. Em sembla que podria ser una possible interpretació. Ese deixar-te anar que has dit, que jo ho he escoltat a diverses ocasions, o persones, o en llibres, ho he llegit, es pot identificar amb el no te resistes a nada. Sí, sí, és el mateix. Totalment això, si no hem entrat... Sí, és precisament, no? I el bonic, l'experiència és molt, molt rica, hi ha molts elements, no? D'on neix aquesta paraula, no? Aquesta és preciós, hi ha tota una fenomenologia molt, molt rica, no? És com no lluites. Sí, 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 sí. També s'hi va pel dolor físic. També. Persistent aquest dolor. També això, quan es fa el vipassana o el que sigui, s'ensenya això, no? El dolor, que en un moment determinat sembla insuportable, en un moment d'entregues, i aquella postura que semblava impossible de suportar, es produeix per l'entrega, i llavors el cos esdevé una mena de flux d'energia. Sí, això quan no hi ha... Bueno, sí, amb el dolor físic també, però que això són
Quan és un dolor físic que ha usat per una qüestió de malformació o tal, doncs és de requereix un treball d'una gran finor per poder arribar a transcendir-lo. Hi ha algun testimoni d'algun mestre d'aquests que hagi patit realment? Hi ha testimonis de molta gent que jo crec que el més proper que tenim seria l'experiència en Vipassana, que es fa a Palau Tordera. Són 10 dies, 10 hores diàries, al tercer o quart dia, bueno, el primer dia, a la quart hora, ja pots estar veient totes les estrelles del firmament interior, diguem-ne, pensant que no ho pots suportar, i en un màxim de dolor i de tensió, perquè la postura, evidentment, els músculs no estan adaptats per això, i es produeix, es pot produir un moment d'abandó i d'entrega, i aquí el que semblava que portava desapareix a l'instant. En aquest cas, però això no hauríem d'anar en compte quan són malformacions de coses mèdiques que tenien. Però sí, però de fet, una de les coses... No suficient amb aquesta inici de resposta, també això s'hauria de aprofundir més i matitzar més, però sí, un dia que sí. Hi ha un llibre molt senzill, però bonic, que es diu La postura de la meditació, on parla d'aquesta observació corpòria i com escoltar el cos, com situar-se, i no veure directament el tema del dolor, però apareix, perquè les postures al final produeixen dolor quan un no està acostumat, i com el dolor pot ser transcendit. Dit això, amb temença i tremolor, vull dir, amb profund respecte per al dolor, tant dolor físic com psíquic, que són coses molt serioses i que no podem banalitzar fàcilment. Però l'important del testimoni de l'Ecker és precisament aquest, que en una situació de màxim dolor, a través de l'entrega, es produeix la transformació. I això sí que és una pauta, diguem-ne, per dir-ho així, universal. Això sí. Bé. Acabem... Salto diverses coses, però potser anem a l'última plana, al plana 6, on parla de la il·luminació, que és una paraula molt important, de les tradicions, i després la paraula ésser, per al tema també que va quedar pendent ahir, o de les dificultats, de posar paraula a aquesta realitat última, o aquesta ésser últim, el personifiquem o no el personifiquem. Respecte a la il·luminació, diu, evoca la idea d'un logro sobrehumano y el ego quiere conservar las cosas así, pero es simplemente el estado natural de sentir la unidad con el ser. Es un estado de conexión con algo inconmensurable e indestructible, algo que, casi paradójicamente, es esencialmente usted y, sin embargo, es mucho más grande que usted. Es encontrar su verdadera naturaleza más allá del nombre y de la forma. La incapacidad de sentir esta conexión da lugar a la ilusión de la separación de usted mismo y del mundo que lo rodea. Entonces usted se percibe a sí mismo, consciente o inconscientemente, como un fragmento aislado. Surge entonces el miedo y el conflicto interior, y el conflicto interior y exterior se vuelve norma. Està bé dit això, el que és essencial, la consciència que com això inconmensurable som nosaltres i al mateix temps és molt més gran que nosaltres. La onada és mar, però no és tot el mar. La bogeria de l'Ibris pensar i identificar onada i mar. La onada és mar, però no és tot el mar. I l'altre dia, pensant en el doble moviment pàctic i nyana, jo diria, el nyana és la consciència del tot, la no-dualitat, on l'ésser, però si no és personificat, i en canvi el nyana és un moviment que tendeix a personificar aquest tu, aquest ésser, no? Llavors és quan entrem en el teisme, el que sigui. L'altre dia em va venir aquesta imatge, no?
la percepció nana és que l'onada se sent mar i, per tant, sent la identificació amb la resta de l'oceà. I se sap això i ja té prou. Però el bàctic no dual seria quan l'onada, alçada, sabent que és onada, veu la resta del mar, no? L'onada alçada veu tota la resta del mar. Doncs a tota aquesta resta del mar li anomena tu. Perquè és tu respecte de l'onada. Encara que ella està feta del mateix mar que ho veu, però des de l'onada, tot el mar immens és tu per l'onada. Doncs que bé, no? Entren perfectament els dos elements, no? Des de l'onada se sent, i tot el reste d'immensitat d'aigua blava, de la qual ella farà part, però que ella no esgota, és el tu infinit que se li desplega a l'onada. Doncs això és el que jo entenc Déu. Tot allò que està, que l'onada no esgota, sent format per l'onada, però tot allò que se li desplega, allò és el tu infinit, als quals tots els místics han cantat, han dansat, s'han quedat embriagats d'amor, perquè aquesta visió engendra amor. L'altre engendra consciència, però no engendra. Bueno, també pot engendrar amor, però són dos registres diferents. No? Bueno, a mi això, en aquest moment, m'ajuda a integrar i a diferenciar la percepció nyana de la percepció relacional, bàctica. I les dues estan dins de la dualitat, però diguem-ne, tenint en compte aquest doble registre. I aleshores entrem en l'últim paràgraf que... Això que recollim una mica el dia. El ser es la única vida eterna, siempre presente, más allá de las miles de formas de la vida que están sujetas al nacimiento y la muerte. Sin embargo, el ser no solo está más allá, sino también profundamente dentro de cada forma como su esencia más íntimamente invisible e indestructible. Esto significa que es accesible a usted porque ahora, como su propio ser más profundo, su verdadera naturaleza. Pero no busque captarlo con la mente, no se trata de entenderlo. Usted puede conocerlo solo cuando la mente está inmóvil. Cuando usted está presente, cuando su atención está completa e intensamente en él, ahora se puede sentir el ser. Pero nunca puede ser entendido mentalmente. Recuperar la conciencia del ser y permanecer en este estado de sentimiento-realización, esto es la iluminación. Bueno. Diria que si de l'altre dia potser un dels... Perquè cada persona té la seva especificitat, es mouen dins de la mateixa constel·lació, però la riquesa de cada autor és l'accent que posa. Podríem dir que si l'accent del Jean Clay seria la percepció, aquesta escolta perceptiva, aquesta... que ell com a músic, com a... i a més professor de ioga i tot estava posat en la percepció com la forma més innocent i més concreta d'obrir-se al tot, l'experiència que té dels ocells, és un acte perceptiu de plena obertura on els ocells entren dins seu i ell entre els ocells, que havíem l'altre dia, exercint l'acte de percepció, podríem dir que el específic a l'Eckhart Tolle és el que és el títol del llibre, no? Viure en l'ara, la força del ara. O sigui, fer l'exercici com a disposició, no avançar-se ni retrocedir, no? Viure en aquest estat, ara no hi ha sinó una contínua i permanent successió d'instants, no? I en la mesura que treballem, i sí, està bé en aquest sentit, quan la nostra, l'exercici de viure en la profunditat de cada instant, aquesta és la via, aquest és el vincle, aquest és el llindar, per romandre en l'ésser. I aquesta seria la intuïció i l'aportació pedagògica, diguem-ne, de l'Eckhart Tolle. I amb això jo crec...
crec que el llibre certament és un bon llibre, és un llibre que no em va, i un, o sigui, les coses poden, o sigui, les coses que, bueno, que es posen de moda poden ser per tonteria col·lectiva, però també pot ser per instint col·lectiu, no? Hi ha un instint, no? Igual, les coses que doncs, hi ha milions de pensar, o que tots som borregos, o no, o que hi ha, una capacitat d'identificar el que és autèntic, i el que és autèntic doncs, ressona, i són molts que avalen, i doncs, jo crec que és així, no? Hi ha un instint que ens fa descobrir allò que és, allò que no deix, això que és, i en aquest sentit, torno a dir, el llibre en 16 anys s'ha doncs, convertit, amb raó, en un clàssic. Bé, ho deixem aquí. El pròxim dia tenim dos autors, una mica salvatge, fer no els autors ni un sol, però bueno, vam comentar que també és una via de lectura perquè després cadascú el defineixi. Toni Parsons, Jeff Parsons. Sí, encara.